Dos són 4, dos són 5 i 3 són 10. Sou? De Sant Cugat del Vallès. I per què esteu aquí venent? Pues mira, perquè ens va semblar un bon lloc per vendre roses. Molt bé, i què voleu fer amb alguna cosa amb els diners que traieu? Sí, bueno, tenim previst fer algun viatge a l'estiu amb els diners que traiem i això. Molt bé, doncs vinga, sort, eh? Vale. ¿Ves aquí fuera? Sí. ¿Uno sol? Ah, mira, que el dentro está todo ple. Bueno, ya, no, es que voy a No, no sé, es aquí. ¿Sí? ¿Dónde está? Mira, aquel. ¿Es que no va a perder? No, no. ¿Qué pan estáis vendiendo? Ah, el pan de nueces, el día de San Jordi, con sobrasada, queso y bueno, lleva nueces. ¿Y está teniendo salida? Pues bastante. No paramos de sacar y bueno, sacar y vender, sacar y vender. Hola, ¿cómo te llamas? Antonio, ¿Y qué tal, Antonio? ¿Cómo está yendo la jornada? esto una maravilla. ¿Habéis vendido muchas ya? La verdad Hola, que Rosario. Hola, ¿Qué cariño. precio tiene la rosa? A 3 euros. Pues ahora cuando venga el conde. Venga, cariño. la verdad que no se vende mucho, caballero, porque con esta crisis hace 2 añicos para atrás sí que se vendía de verdad bien la rosa, pero ha bajado mucho la cosa. Ha donat 5 en 20, ell. Quin llibre ha comprat avui? La princesa i el president. És per vostè o per regalar-lo? Per la meva filla. Li han recomanat? Bueno, tenia idea d'ell i penso que és un llibre que està bé. Vendes ara a mig matí. De moment està la cosa una mica parada, suposo que una mica amb el temps. Esperem que revifi d'aquí al capvespre, a veure si traiem els resultats com a mínim de l'any passat. M'ha donat que esteu regalant un llibre sorpresa a... Sí, Cada veient sobretot l'experiència l'any passat, que bueno, que hi havia molta oferta, doncs hem intentat una mica diversificar, diguem-ne, i afegir, donar-li una mica de valor afegit a la rosa que estem venent. Molt bé, molt tard sol, eh? Molt bé, moltes gràcies. Bon dia. Hola, bon dia. Com et dius? On sou? Saúl, soc de l'agrupament Escolta Mocequín i estem al Safa Horta. Com us estan anant les vendes avui? Bueno, estem venent més o menys bé i bueno, todavía queda tota la tarda. Molt bé, doncs que tingueu sort, eh? Vale, Adéu. gràcies. Bon dia. I que veig que esteu venent material pel Sàhara. Sí, per al Sàhara ocupat. Tots els diners van... Sí, són per projectes, principalment aquí al barri, perquè cada any tenim famílies acollidores que acullen els nens que venen dels camps de refugiats, són nens de l'exili. Aquest any són 14 famílies i clar, això ens comporta una despesa. I bé, doncs aprofitem tot el que podem per guanyar calarons i que puguin venir els nens. Comprat a posta aquí la rosa o no? Sí, sí, I com és això? especialment per als nens de saharauis, perquè aquest estiu és una ajuda més perquè vinguin i tinguin l'oportunitat de venir més nens, no?, cada any. I això amb petites coses com aquestes ho podem fer. Flojilla, como no ahora cuando empiecen a trabajar no tengamos un poquito de movimiento, malo. ¿Que el tiempo está haciendo daño? Bueno, me creo que sí, porque cuando sale sol sale más la gente. ¿O es la crisis? Yo creo que es la crisis, que no... Que hay... Hola, bon dia. De quina llibreria sou? De la llibreria Ibiza. I com us estan anant les vendes? Bueno, està bé. Per ser matí un divendres on la gent va comprar, està bé. Cada estat i tants venuts a la sèrie on van dir bastant i tinc, espera't, a Cracòvia, bé,
que sí, però no així especial, no, una mica de tot. S'ha de llogar. Mira, he comprat una novel·la d'Albert Espinosa perquè ja el títol penso que parla per si sol i m'agrada bastant l'humor d'ell i penso que pot ser interessant i divertit. Molt Si bé. més no diferent. Gràcies. Hi ha algun llibre que no recomanaries? Què te'l recomanaria? Que no. Que no. No, jo penso que no existeix el llibre que no recomani perquè tot llibre deu tenir el seu lector. Comprant tantes roses. Estic comprant per la meva dona, per la meva filla, la meva sogra, la meva mare i bueno, tota la família. Aquest dematí bé. Espero que la tarda segueixi així i les acabem. Molt bé, gràcies. Perquè encara que hi hagi tanta competència, la gent que vol una flor maca pues ve a la floristeria. Mana? Quin llibre ha comprat? La noche de los tiempos. I l'he comprat perquè és una novel·la semihistòrica que em sembla que està bé. Molt bé. El regalarà o és per vostè? Sí. El llegirem tots, però el regalaré, en principi. ¿Están venent? Bien, estamos vendiendo un libro de un señor que actualmente tiene el récord, este señor, Valle Ronald Hubbard, tiene el récord de ventas de libros en todo el mundo. ¿Y de qué trata el libro? Pues este libro trata precisamente de lo que le hace el pensamiento, o sea, el poder del pensamiento sobre el cuerpo. Hola, bon dia. Hola, bon Què dia. veneu en aquesta parada? Roses i fulls de llibre. I per què hi són? Per les colònies dels nens a l'esplai. Esteu venent moltes? Sí, de moment va bé la cosa. Se han llevado dos, tío. A 2 euros, a 2 euros. La rosa. Hola. ¿Estáis vendiendo muchas rosas? Vaya, un montón. ¿Sí? ¿Mejor que el año pasado o...? No, es que el otro año iba a sobrar y no vendía, pero este año vamos farta, ¿sabes? Bueno, venga, hasta luego. Venga, hasta luego, fiera. Abans em sembla que he estat parlant amb els vostres companys al carrer Campoamor. Com us va aquí baix? Bé, anem fent, hi ha molta competència aquí, però està bé. Va bé? Sí. I com ho feu? Mira, tenim tres tipus de roses. Unes són aquestes, que són les més normals en plàstic, després tenim aquestes que estan una mica més decorades i aquestes que són en blau també, les del Barça. Llavors, amb la compra d'una rosa, doncs regalem un llibre, tenim infantil, juvenil i d'adults, o un CD a escollir, còmics també. Molt bé, molt bona idea, oi? Sí, És la primera vegada que ho feu així? Sí, que regalem llibres i CDs amb les roses, sí. I la gent se sorprèn quan li regaleu el llibre? Alguna gent sí. Hi ha alguna gent que diu no és igual i hi ha gent que sí que l'agafa.